I la companyia sinouera Prima Teatre va tancar ahir la 22a edició de la Mostra de Teatre d'Andratx amb l'obra Històries, res més que històries. Una representació que narra les maneres de fer front a la crisi dels 40 anys. La Mostra de Teatre d'Andratx enguany ha oferit 4 obres, 2 representades per companyies andritxoles i 2 per agrupacions teatrals d'altres municipis. Ahir ha actuat la companyia de Sineu Prima Teatre, que va representar Històries, res més que històries, una reflexió sobre les maneres d'afrontar la crisi dels 40 anys. És una discussió un poc existencial de per què estan fent el que estan fent i veurem un poc de repàs de seguida, veurem si el que han fet és el que volien fer o si haguessin fet altres coses. I és que a la fi se n'adonen que han fet el que han fet perquè ho volien fer i que quasi és impossible canviar, que no poden canviar. Malgrat la situació econòmica, la Mostra de Teatre d'Andratx es manté com una oportunitat per als petits grups teatrals de l'illa, especialment per als del municipi andritxol, per als quals aquesta mostra és l'oportunitat que tenen per poder-se lluir. A començament d'any, els primers mesos, que sempre és quan té lloc aquesta mostra de teatre, és el moment en què els grups d'Andratx sabem que mostram en el poble tota la feina que han fet durant els mesos anteriors. Realment és una cita bastant important, hi ha molta tradició, són 22 anys ja de mostra. Els andritxols estan ben contents de poder gaudir de bon teatre al preu de només 5 euros. Ens va encantar, està molt bé. Vaig passar molt de gust, sempre m'agraden les obres de teatre a nosaltres. Molt bé, millor que l'any passat. Sí, perquè l'any passat poca gent, però enguany la gent ha tornat a col·laborar moltíssim. Molt bé, enguany he vengut a totes. Avui venc en aquesta perquè sí que me'l faltava i he vengut a veure-la. Amb la representació de nit passada es va posar punt i final a la Mostra de Teatre d'enguany. L'any que ve segur que tornarà amb més força encara.